és el tic-tac inconfusible d'un rellotge. Concretament, d'un dels molts que hi ha al taller de l'Escola de Rellotgeria de l'Institut Mare de Déu de la Mercè. Alumnes d'arreu d'Espanya arriben cada any a Barcelona per estudiar de ben a prop aquesta professió. En aquest centre, únic en tot l'Estat, els ensenyen tot el que envolta un ofici dirigit a mantenir els rellotges mecànics, des de reparar o restaurar rellotges antics fins a construir les seves pròpies peces o maquetes. Un rellotge mecànic és com una hora, si us hi fixeu, està ple d'engranatges, ple de peces, ple de rubis, té com una vida quan no està en funcionament, saps? I tu ets el que representa que el fas funcionar, el saps reparar, el saps ajustar, saps buscar els problemes on el té, ve d'aquí o ve d'allà, i això és una satisfacció. Quan em vaig enterar que aquí era l'única escola que quedava de rellotgeria i que tenia la possibilitat de, en 2 anys, introduir-me en la mecànica més petita, doncs no m'ho vaig pensar i ho vaig fer. Equipats amb una lupa ocular, unes pinces i bona llum, aquests futurs rellotgers necessiten un pols de ferro i la màxima concentració per col·locar totes les peces a lloc. Amaga, doncs, la feina molt manual, o sigui, molt artesanal, perquè a més de muntar i desmuntar rellotges que són comercials, nosaltres també fem restauració. Si cal un rellotge dels anys 40 i li falta algun tipus de peça, nosaltres la podem fer. I li tornem a donar, diguéssim, la vida que tenia als principis. Gràcies a aquesta escola de rellotgeria, Barcelona veu com neixen cada any una mitjana de 15 rellotgers.